I benvingudes a les jornades organitzades pel Districte Cultural de l'Hospitalet i la Fundació Catalunya Cultura sobre el paper de les empreses en el teixit cultural d'un municipi i, en concret, a partir del cas paradigmàtic de l'Hospitalet de Llobregat i del seu districte cultural. És un acte important. Per la Fundació esdevé especial. Especial perquè visibilitza dues coses. Una aliança que fa temps que tenim amb l'Ajuntament de l'Hospitalet, amb el districte cultural, que feia falta potser visibilitzar-ho en una trobada com la d'avui, perquè sempre hem anat de la part, sempre hem cregut en els mateixos objectius, però fa falta, com deia ara l'Albert, que ens trobem, que el món empresarial i que el món cultural comparteixin inquietuds i esdevinguin exemple per tots aquells que potser per ignorància o per desconeixença no hi creuen. Per la qual cosa, gràcies sobretot per el que tu deies abans, per donar-nos la visibilitat al nostre projecte de districte cultural, però sobretot a la nostra ciutat de l'Hospitalet. Calia també fer alguna cosa o donar un impuls al teixit de la ciutat i vam apostar per la cultura. Com fem que les empreses que possiblement tenen una visió cap a la responsabilitat social corporativa important, que també la tinguin cap a una certa responsabilitat cultural, quan és evident que la cultura és un element de transformació social i d'impacte espectacular. Llavors, aquí jo crec que és la feina que tenim nosaltres, com que ja hi creiem, què més podem dir-los per dir, escoltem, mireu aquesta banda. Darrere dels projectes culturals, darrere de la cultura, hi ha empreses, autònoms, mitjanes empreses, grans empreses. Fundacions, empreses privades i administració. Aquest triangle, avui per avui, ja parlarem si voleu després del tema de la llei de mecenatge, és l'única manera una miqueta de que pugui funcionar i que aquest engranatge a través de l'empresa privada, a la qual comencem a fer de mecenes però també d'altruistes. Però sempre han tingut la filosofia de tornar a la societat el que la societat ens ha donat. Aquí la part econòmica, per exemple, és superimportant, perquè un dels grans interrogants en els projectes culturals és com es financen. Primer va l'impuls, la il·lusió, molt de lluny, i després com pagarem tot això? És que la cultura al final és una inversió. És una inversió. Els que estem en el món cultural ens diuen raros, no? I no som raros. Pots viure bé, tindre les teves empreses i a més dedicar-te al món de l'art. No és el mateix veure en una tele, en un programa, no, trepitgem al carrer. I això és al final el que ens farà més gestos, més savis, més intel·ligents, més proactius, més... Crec que una bona llei de mecenatge és una llei en la que realment, fiscalment, puguis fer una gran deducció respecte al teu impost de societats, però realment d'alguna manera es té que fiscalitzar. Hi ha una necessitat urgent de que els departaments de promoció econòmica, turisme, educació es vinculin amb la cultura també. Nuestros objetivos con este proyecto sería convertir a Barcelona en la capital internacional del mosaico contemporáneo, crear espacios turísticos de interés común, generar patrimonio cultural. El projecte que vinc a presentar avui és Mòdul, que és un dispositiu cultural d'activació. Aquest projecte l'estem realitzant a Les Planes, que és un barri d'aquí de l'Hospitalet de Llobregat. Planta 1 és un espai liderat per 3 organizacions, 13 projectes. Los técnicos y las técnicas del TT se diuen teteros y teteras. Quien no té un tetero en su teatro, realmente, o una tetera, no és un teatro. El Revela't és un festival de fotografia analògica, un esdeveniment cultural internacional, pioner i referent de la fotografia analògica contemporània. Des de l'any 2010, el Festival d'Arquitectura de Barcelona van començar a tots els districtes de Barcelona i l'any 2013 vam fer el salt a Santa Coloma de Gramenet. Som pallassos d'hospital, experts i motor de la cura emocional a través del riure en els hospitals. Contribuir a la millora de la societat a través dels valors que són inherents a la cultura i a les arts. Des de la Fundació sempre hem cregut que un país ric és un país culte i que la cultura no deixa de ser una expressió de la vitalitat del món empresarial. Que tenim molta feina, però si estem tots els que al final constituïm i formem la societat i pensem en la mateixa direcció, jo crec que podem tenir èxit. Moltíssimes gràcies i ens veiem a la propera.